Centenars de persones van visitar aquest diumenge la segona edició de la Fira de l'Ou a Maià de Montcal. L'esdeveniment va comptar amb una trentena de parades de productes d'alimentació, com l'ou, l'embotit i la mel, i d'artesania. Exclusivament, pràcticament diguem que l'ou és el protagonista d'aquesta fira, i bé, durant tot el dia fem moltíssimes activitats. La primera és l'arribada dels cotxes clàssics, hem fet una inauguració institucional. La jornada va prosseguir amb la mostra de receptes d'ou en directe a càrrec del cuiner Carles Antoner i el president de la plaça Mercat d'Olot, Jordi Vilarrasa. Els visitants també van poder gaudir d'un concert de jazz en directe i van poder realitzar tastets elaborats i produïts per 4 restaurants, 2 de Maià de Montcal i 2 de Beuda. Bé, aquest any hem cregut doncs, que l'han potenciat, hem ampliat personal, hem ampliat col·laboradors i bueno, hem fet la zona de bar més potent, zona de restauració. Formar part d'aquesta fira que espero que tingui molta continuïtat, perquè l'ou és un dels productes que té dels millors continguts nutricionals, un producte totalment natural, del que té unes vessants culinàries extraordinàries. Venc tots els productes que elaboro a casa meu. Productes artesans, oli, mel, ratafia, patxaran i els ous que fan les gallines, no els faig jo. La mel tampoc, la robo les abelles, la fan elles. La fira també va comptar amb diversos concursos, com el de menjar ous durs i diferents tallers. Una segona edició molt concorreguda en un dia on les condicions meteorològiques van ser les ideals.